Bon dia, com estàu? Tots bé? Sí, ja queda menys pel cap de setmana. Avui és dijous, ja vos queda només 2 dies d'un pot de feineta per després poder descansar dissabte i diumenge. Avui vos duc un exemple de lo que jo vos vaig demanar en lo de controlar si estàveu llegint o no. El que jo volia no era tant una recomanació, com vareu fer castellà, bé, com bé vos vaig explicar, sinó més bé un resum, d'acord? És a dir, un resum que, evidentment, si volíeu, podíeu recomanar el llibre, val? Però és per veure si, evidentment, heu estat llegint aquests dies d'ençà que va començar la quarantena o, per lo contrari, no heu llegit. Jo vos diré ara, perdó, el llibre que jo he tornat a llegir durant la quarantena, d'acord? Jo, com vosaltres sabeu, se suposa que m'he de mudar i jo tenia ja moltes coses d'incatses, és a dir, el mes de febrer, perquè se suposava que me mudava pel març, vaig començar a fer les catxes de la mudança i duc en les catxes pues, tot aquest temps. I de res. Què ha passat? Que un dels llibres que hi havia per de fora les catxes era un llibre que jo vaig llegir quan feia la carrera, que era el llibre de na Matilda, val? En anglès, perquè com sabeu jo vaig fer la carrera de mestre d'anglès i hi havia assignatures on me feien llegir els llibres. El llibre de Matilda tracta sobre la història d'una nina que és molt intel·ligent, que li encanta llegir i a més té un poders màgics, d'acord? I a jo, per exemple, m'agrada molt perquè tracta la por a l'escola, com era fa molts anys, per sort ja no és així, la por dels adults també en coses que quan som petits mos assusten, i també tracta la màgia des d'aquest punt de vista diferent, no? Des del punt de vista de ser una nina brillant, de ser una nina molt intel·ligent. Jo el recomano a tothom, perquè és un dels llibres que així que vaig haver de llegir obligada i més me va agradar. Així que res, això és un exemple de lo que vosaltres hauríeu d'haver fet, val? Bueno, xicos, molt d'ànims, molta de força, ja acabam una nova setmana. Ja teniu enviades les orientacions per avui que les podeu seguir o no. I recordeu, no vull feines perfectes, lo important és fer-les, val? Vinga, una abraçada i fins demà. Adeu!